Avui hem vingut sota el mur de Coma Pregona, fa sol, fa fred i la neu està en perfectes condicions. I a més em sembla que això ha d'anar a més. De moment veig, Eloi, que el que sí que estàs és molt ben preparat, eh? Hola, Anna. Doncs sí, vaig molt ben equipat. Mira, jo diria que és el kit imprescindible per pujar al Pirineu a partir d'aquest cap de setmana, format per ulleres de ventisca, molt útils a partir de diumenge, que farà molt vent. També per samarretes tèrmiques per abrigar-nos perquè arriba molt fred, i n'arriba tant que jo crec que també seran imprescindibles les malles tèrmiques, els leotardos, com li vulguis dir, per posar-nos sota els pantalons, i també les cadenes de neu, tan important tenir-les com saber-les posar. Et veig emocionat, eh? Ens expliques què passarà aquests dies que venen? Sí, tot plegat pinta interessant, eh? Mira, començarem aquest divendres amb el pas d'un front que ja deixarà alguns ruixats, un dia variable i algunes nevadetes febles de 1-2 centímetres a tot estirar. Cota neu que anirà baixant dels 1.500 als 1.000 metres i això obrirà les portes sobretot a l'aire fred que ens arribarà durant el cap de setmana. Dissabte, un bon dia per esquiar. Les temperatures seran baixes, 0 graus al Pla, fins a 5 graus sota 0 a la Tosa, vent fluix, molts núvols al matí, algunes clarianes a la tarda, i a última hora del dia, però ja després de l'esquí nocturn, arribarà una pertorbació que deixarà nevades, febles també. 1, 2, 3 dits de neu a tot estirar es podrien acumular la nit de dissabte a diumenge. Diumenge, dia molt fred i a més molt ventós. S'esperen temperatures de fins a 5 graus sota 0 al Pla, fins a 8 o 10 graus sota 0 a la Tosa i amb sensacions tèrmiques que amb vents de més de 50 km per hora podrien arribar als 15 o 20 graus sota 0. I llavors la majoria de models ens indiquen que diumenge la pertorbació s'allunya cap al sud, però sí que n'hi ha alguns que ens marquen que la pertorbació es podria reactivar i que a partir del migdia tarda torni a reactivar-se algunes nevades amb cotes que aniran baixant dels 1.000 fins als 600 metres. Així que molta atenció als pronòstics perquè això podria condicionar l'operació tornada. I Eloi, això ja s'acaba o seguirà havent-hi moviment d'aquest que ens agrada a tots? Ai, la setmana que ve encara pinta més interessant tot plegat. A veure, amb els mapes d'avui dijous que estem fent aquest pronòstic, ens diuen, i la majoria coincideixen a dir el mateix, que a partir de dimarts i dimecres es reactiva la pertorbació de manera que ens arribaran vents de llevant i de gregal, humits i freds, que faran que tinguem nevades abundants al Pirineu, sobretot al Pirineu Oriental, i fins i tot m'atreviré a dir que fora del Pirineu també tindrem nevades destacables. I ja per acabar, ens donaries algun dels teus meteoconsells? El meteoconsell d'aquesta setmana és clar, a part d'abrigar-se i tot això que he dit al començament, anar seguint els pronòstics que anem fent a TV3 dia rere dia, perquè de ben segur que la posició final d'aquesta borrasca anirà canviant i ens pot donar encara moltes sorpreses. Espero que siguin agradables i que siguin amb molta neu. I a més, recordeu que podeu consultar també a la web de Masella les 3 estacions meteorològiques que tenim a la Tosa, a Cap del Bosc i a Baix al Pla. I així veureu totes les actualitzacions meteorològicament parlant del que està passant aquí a Masella. Doncs moltes gràcies, Eloi, per les teves previsions i moltes gràcies a vosaltres per seguir-nos. Seguirem actualitzant amb totes les nevades i el fred que han de venir els propers dies.